Aquest és un tema divertit. Anem a veure. Primera cosa que hem de tindre en compte és que Espanya és un país on les lleis no tenen valor de llei. És a dir, és un cas molt peculiar on es poden inventar-se el que vulguin. És a dir, per exemple, ho veurem ara. Demà el Consell d'Estat es traurà una normativa per acabar amb el 9N que no tindrà cap validesa de cap classe, no? O el que van fer amb l'Estatut, el Constitucional, que va ser fer un cop d'Estat, allò no va ser res més que un cop d'Estat, doncs, evidentment, saltava totes les lleis agudes i per haver, no? Per tant, no podem... Quan penses en Espanya, no pots pensar en Espanya com un país democràtic normal, perquè no ho és. El sistema judicial està al servei del govern, punt. I per tant, vull dir amb això que es poden inventar qualsevol cosa. El que són capaços de fer no ho saben ni ells. Val? Ara, fet això...